Bona tarda a tothom. Eh, del ple d'avui, com haureu pogut observar, la primera part ha sigut dedicada a Hisenda. Dels punts d'Hisenda no, no en destacaria cap, simplement són tràmits eh, burocràtics i procedimentals a efectes d'adaptar el pressupost en una primera part a la nova organització de l'Ajuntament i en una segona part, que era la la transmissió de crèdits de partides on més o menys van eh, tenint un accident o no hi haurà la despesa que en un principi es va calcular, a altres partides on realment la despesa s'ha superat, com a eh, subministraments elèctrics del pavelló, com a arranjament de camins perquè les modifica, les, la, la, pavimentació que es van efectuar dels diferents carrers de l'Ajuntament de Roquetes i de la ciutat de Roquetes van excedir en una mica més del que en un principi teníem valorat, doncs de passar d'unes partides excedents en aquesta partida que ha quedat ja consumida. Eh, també l'arregla del clavegueram, doncs en un principi ja havia pressupostat una quantitat i al final pues, ha vingut a costar una mica més i per lo tant s'han de fer aquests petits ajustos. Referent a, a l'àrea de, de, de governació, eh, en primer lloc el que s'ha fet és aprovar una moció, una moció en defensa del capital ecològic de del riu Ebre, donat de que durant el 2015 s'ha de fer la revisió del Pla de Conca que es va aprovar per l'Estat espanyol el 2014, el febrer del 2014, en retard, donat tingut que s'hagués hagut d'aprovar el 2009, però ho van fer en retard el 2014, en tot sol se té en compte un únic caudal ecològic que són uns 80 metres cúbics eh, mensuals, eh, poder, eh, la necessitat de que això sigui flexible i evidentment en més quantia. A la moció ve detallat els baràmens i el que ha considerat els lo, tècnics per a que això sigui millor per a l'Ebre i evidentment per als ciutadans que vivim aquí a Terres de l'Ebre. En un altre apartat, el que s'ha fet és aprovar les festes locals, com sempre, la del 14 d'abril, com a dia de la independència de Roquetes, i el primer dilluns de festes, que diria que és el 3 de juliol, com sempre, en honor al nostre patró. Per últim, o per penúltim, sobre el tema que ha sortit després, el tema de pregs i preguntes de la invitada a la frena de flors i fruits, recordar de que, eh, com bé s'ha dit, normalment sempre venia polític. Jo recordo que els últims anys, els anys que he estat d'alcalde, pues, ha vingut eh, el president del Consell Comarcal, ha vingut el director general d'Educació, i en tot moment han fet uns discursos eh, pues, apropiats o adequats, i en coneixença del que ells tenien més per mà. Si bé, si anem a veure la Carme Forcadella, que va vindre esteu esta vegada passada, aquestes uh, passades festes, no és cap polític, com aquí s'ha vingut a dir. Ella venia uh, com a anterior presidenta de l'Assemblea Nacional de Catalunya. Uh, evidentment, en cap moment crec que ningú i tothom ha de tindre conscient que es pot coartar la llibertat d'aquella persona que tu invites a un acte així, que aquella persona ja ha d'entendre quin tipus d'acte ve i ha de fer un discurs adequat a la situació possiblement no va ser el discurs més adequat que he sentit jo, però bueno, és el que ella ens va fer i ens agrada més o ens agrada menys, crec que l'hem d'entendre i hem d'entendre la situació. Per tant, no crec que sigui tan criticable ni que en cap moment se li pugui exigir a l'Ajuntament que eh, fiscalitzi el discurs que una persona invitada te farà a un acte d'aquesta característica, perquè ell ja sap més o menys on ve, i que assumir aquesta responsabilitat d'invitat. Ja, sí, per acabar, eh, felicitar les festes a la gent de la Raval de Cristo, esperar que siguin unes festes com sempre fan en molta gresca, molta festa i que se ho passen molt bé, participarem en tot allò que poguéssim i anirem en tots aquells actes que que hi hem d'anar i hem de donar suport i hem de fer que siguin unes festes doncs, millor que les de l'any passat, però no tan bones com no s'ho les de l'any que ve. Per tant, moltes gràcies a tots i, com reitero, felicitar les festes a la gent de la Raval de Cristo. Moltes gràcies.